Perfectes horitzons enmarquen un paisatge on una extensa plana davalla amb suavitat. Horitzons que s'ajunten en aquesta terra ferma, una terra totalment humanitzada fruit de la seva gran capacitat agrícola. Un canal centenari aportà l'aigua necessària perquè una terra tradicionalment de secà tingués la fertilitat pròpia dels cultius de regadiu. Cultius que respiren hiverns rigorosos, embolcallats a profundes boires i d'estius càlids i curts. Ens trobem a l'oest de Catalunya, a la província de Lleida, a la Plana de Ponent. Aquest paisatge ens acompanya en el transcurs del nostre viatge cap a un petit oasi enmig de la plana. Seguint la carretera de Tàrrega a Balaguer, ens trobem un petit camí que ens porta a aquest indret, el de la primera bodega amb marca pròpia de Catalunya, el Castell del Remei. Endinsar-se en el Castell del Remei és endinsar-se dins un món vitivinícola carregat d'història, on el castell, el santuari, la vinya i el celler, tot integrat en un mateix entorn, li atorguen a la finca l'estil típic de Chateau bordelès. Durant el segle XVII, la família Girona, atreta per la riquesa d'aquestes terres de la Plana de Ponent, comprà aquest terreny per tal de cultivar-lo. Un descendent de la família, Ignasi Girona Vilanova, interessat en l'elaboració del vi, estudià enginyeria agrícola a París i s'especialitzà en la vitivinicultura a Bordeus. Sentint-se capaç de transportar la filosofia apresa, tornà al Castell del Remei important varietats franceses com el Cabernet Sauvignon. Ja ancestralment, hi havia hagut vinya plantada per tota la contrada. Castell del Remei retorna a aquests orígens, però aquest cop plantant ceps de gran qualitat, que conviuran amb el cultiu de cereals típics de la zona. D'aquesta manera, fou com Castell del Remei es convertí en el primer celler en tot l'estat espanyol en treballar aquestes varietats franceses i el primer en tot Catalunya en apostar per la qualitat en detriment de la quantitat, embotellant el vi i introduint al mercat la seva marca pròpia, mostrant al mateix temps una gran vocació exportadora. Seguint aquesta intenció d'apostar per la qualitat del producte i gràcies a la gran tradició de la família Girona en les empreses metal·lúrgiques, es varen ampliar els cellers incorporant un sistema de vagonetes amb raïls i plats giratoris, així com diverses premses hidràuliques. Buscant la qualitat perfecta del vi, a Castell del Remei li ha valgut la recompensa de guanyar nombrosos premis, tals com diverses medalles d'or en exposicions internacionals. Amb la mort d'Ignasi Girona, la finca passà al germà petit, que continuà amb la producció del celler sempre sota la filosofia que havia governat la finca, mantenint les xarxes internacionals i buscant sempre la perfecció del producte. Quan Joan Girona morí, els seus nebots varen fer construir un santuari en honor a la Mare de Déu del Remei, just al costat del celler. Una obra realitzada per l'arquitecte Antoni Fisas i decorat interiorment amb pintures de Josep Obiols. El santuari es consagrà el 13 de juny de 1954. Cada segon diumenge d'octubre es realitza la peregrinació, coincidint amb el Dia de la Verge del Remei i amb el final de la Verema. El 1982, la família Cosiner agafà les regnes del projecte i a partir d'una gran inversió va tornar a treure a la llum la marca Castell del Remei, sense deixar enrere els principis que sempre l'havien regnat, la qualitat i la professionalització en totes les etapes d'elaboració del vi. Així actualment, i seguint el rumb que sempre ha guiat a Castell del Remei, des de l'inici del procés d'elaboració del vi fins al final, ens trobem un grup reduït de professionals que amb un esperit d'equip i compartint l'amor pel vi, vetllen per aconseguir la màxima idoneïtat del producte en tot aquest trajecte productiu. Actualment, Castell del Remei pertany a la denominació d'origen de Costers del Segre, denominació dividida en 7 subzones i que abarca 4.600 hectàrees.
Seguint la tradició vinícola de l'empresa i fent d'això el seu tret distintiu, la vinya cultiva tant varietats autòctones com varietats internacionals, apostant d'aquesta manera i sempre amb aquest afany de superació per la complexitat dels cupatges en comptes d'assegurar-se produint amb monovarietat. Així, en la vinya, podem trobar el cultiu de varietats com el merlot, el cabernet sauvignon, l'ull de llebre, el pinot noir, la garnatxa, el syrah, el chardonnay, el sauvignon blanc i el macabeu. Per tal de buscar la màxima qualitat en cada un dels gotims, els tècnics agrícoles treballen amb cura i minuciositat cada un dels ceps, tallant sempre les branques sobrants perquè totes les propietats es concentrin en la restant, creixent així amb més força i vitalitat. Castell del Remei vetlla per l'essència natural de cada hectàrea, de cada cep, de cada gotim. És per això que no s'utilitza en cap moment de la maduració del fruit productes de síntesi o químics, sinó que es confia fermament per la natural evolució del raïm, aprofitant el perfecte equilibri de les terres i el clima. El fet que la finca es caracteritzi per gestionar tots els processos d'elaboració del vi en un mateix indret fa que la verema es pugui dur a terme en el moment clau i idoni, sense dependre de factors externs. Així, els tècnics escolliran el moment òptim per començar la verema, moment en què el raïm estigui en el seu punt de maduració perfecte per ser collit. El curt tram que separa el celler de la vinya evitarà que el raïm pateixi una fermentació prematura. El celler bicentenari, concebut per la família Girona el 1780, consta de 6 naus adossades en una superfície de 5.500 metres quadrats. Les naus es troben semisoterrades per tal d'evitar les variacions de temperatura. Cada nau té una estructura de forjat de ferro, conservant d'aquesta manera el passat metal·lúrgic que havia caracteritzat a la família Girona. El raïm entrarà a la nau de producció on un equip especialitzat d'enòlegs duran a terme el procés de fermentació. La fermentació es du a terme seguint un procés totalment modernitzat i tecnificat, fruit d'una recerca constant per part de l'equip de professionals. Un cop es du a terme el procés de fermentació, el vi es transportarà a les naus de conservació. Per la criança del vi, Castell del Remei compta amb més de 2.000 botes de roure, tant americà com francès, i cada any es renova el 20% d'aquestes per tal que cap bota no sobrepassi els 5 anys de vida. L'equip de professionals vetllaran perquè la criança en bota es faci en unes condicions immillorables. Es duran a terme nombrosos seguiments amb la màxima cura possible per tal de comprovar el procés d'envelliment i determinar el moment just per l'embotellament. La nau d'embotellament consta d'unes 800.000 ampolles col·locades horitzontalment on el vi es deixa reposar per tal que s'acabi d'arrodonir. Segons la varietat, hi restarà més o menys temps. El blanc planell, un blanc jove sense criança i molt aromàtic, i l'Oda blanc, criat amb bota de roure, fi, elegant, amb un perfecte equilibri d'acidesa i alcohol, pertanyen als vins blancs de la marca de Castell del Remei. El Gotim Bru, el vi negre jove de gran reconeixement internacional i amb una excel·lent relació qualitat-preu. L'Oda, el vi negre de mitjana criança,
caracteritzat per la seva perfecta estructura i una gran consistència. I el 1780, el vi de reserva amb una gran varietat d'aromes i una extremada elegància. Conformen la gamma del vi negre de Castell del Remei. Castell del Remei continuarà vetllant per una producció de gran qualitat en els seus vins, impulsant-se sempre per la recerca constant, el treball en equip sense cap mena d'individualitat en tot el procés i la modernització dels seus espais, conservant al mateix temps l'essència que tants anys ha acompanyat aquest indret. Essència que percebem en tota la seva gamma de vins. Essència que s'obre al món internacional, però creient sempre en el futur dels mercats locals. Essència que s'ha anat conservant rodejada del preciós paisatge que envolta aquest petit oasi de la Plana de Ponent.